Receptes fetes a casa i jutjades sense miraments. No m'agrada massa l'olor. No siguin cruels, anem a tastar. Bueno, està bo. Però amb bon humor. És pimentó. Estàs segura? No. Sí. Aquesta setmana, Carme Juan. Jo estic segura que vaig a guanyar. Bernard Jiménez. Ja ha tingut algun problemeta. Maria Juan. Anem al lío? En el club més exclusiu, amb Ricard Camarena. N'hi ha nivellat, eh? Tupper Club, dissabte a la nit.